El Consell Comarcal del Baix Ebre ha aprovat per unanimitat una declaració institucional en suport a la pagesia per donar suport als milers de manifestants que s'han mobilitzat a favor del sector agrari. La pagesia ha dit prou per reclamar uns preus justos, denunciar la competència deslleial dels productes de fora de la Unió Europea i reclamar el final de tanta burocràcia. Des del Consell Comarcal del Baix Ebre han volgut destacar la importància del sector agrari per a la seguretat alimentària local i per a la cultura del territori. El president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Antoni Gilabert, ha dit que la situació de la pagesia és vergonyosa. Estem satisfets, estem al costat del sector primari, de la pagesia i de les seves demandes. És una vergonya el que està sofrint este sector, aquest excés de burocràcia que tenen, estan entrant productes sense cap mena de control des de fora i també estan comprant els preus per baix del cost, i això no pot ser, i instem a que els que siguin responsables que es fiquen a solucionar este problema. En el plenari també s'ha ratificat el cost dels serveis de salubritat i control de plagues per al 2024, una aprovació que garanteix els tractaments del mosquit i de la mosca negra. El portaveu del grup comarcal de Junts pel Baix Ebre, Òscar Ologaray, es mostrava satisfet per poder arribar a un acord després de mesos de negociació. Des del grup comarcal de Junts pel Baix Ebre, celebrar l'acord assolit finalment en els preus del tractament de la mosca i del mosquit era una reivindicació que demanava consens, que demanava parlar, que demanava pactar. Sembla ser que finalment s'hi ha pogut arribar. D'aquella proposta inicial del novembre, que no comptava ni amb el suport de tot l'equip de govern, hem arribat a una proposta consensuada en el cas del cost dels tractaments per tots els grups i, per tant, celebrar aquest acord. El cofinançament dels nous tractaments per a la mosca negra estarà basat en diversos factors, com el nombre d'habitants o la façana fluvial dels municipis. La iniciativa ha estat ben rebuda i s'espera que pugui millorar l'eficàcia dels tractaments.